pasa, ya verán qué pasa, ya verán qué pasa. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Avui és divendres 22 de juliol. Nosaltres som Polseres Blaves. Júlia d'Itàlia, Andrea de Romania, Àlex d'Alemanya i jo sóc en Nacho de l'Argentina. Estudiants de català a l'exterior i a este podcast parlarem de les experiències que vam viure plegats a València durant dues setmanes a l'estada lingüística d'estiu organitzada per l'Institut Ramon Llull i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Bé, anem a la nostra primera secció, la ciutat. Quina cosa podem dir de la capital del Túria, que ens ha acollit tan meravellosament? A veure, Andrea, què t'ha semblat València? M'agrada València perquè és una ciutat molt interessant i no s'acaba mai. A la nit, quan ja fa bon vent, la ciutat es desperta de nou. Podeu triar si voleu anar d'un lloc de tapes a un altre o simplement arribar al club. I també, si vols menjar més que tapes o pinxos durant la nit, sempre pots trobar un doner kebab obert. Ni tan sols cal que biscuit molt de temps perquè el pots trobar a cada racó. La gent disfruta de la vida al aire lliure i m'agrada que es pot conèixer a nous amics fàcilment. Podeu trobar molta gent diferent en un sol lloc i la gent és molt amable i obert. L'únic problema és que pot ser dificil trobar un lloc on anar, però al final sempre és molt divertit. I Júlia, a tu, quina cosa t'ha agradat més? Sí, el que m'ha agradat més de la ciutat de València és el centre històric, perquè hi ha molts monuments i museus per visitar. Hi ha la llotja, per exemple, que té una arquitectura espectacular, i la catedral, on diuen que hi ha el Sacre Graal, el mercat central, on podes provar diferents tipus de menjar, i també hi ha exhibicions, botigues i bares. En definitiva, és impossible avorrir-te en el centre de la ciutat, perquè sempre trobaràs alguna cosa per a fer. Ens queda clar que parlar de València és parlar de menjar sense dubtes. I vam així gairebé totes les nits per tastar els plats i les begudes típiques de la regió. Àlex, què ens pot contar? Pel que fa a la gastronomia valenciana, crec que és molt rica. Hi ha molts plats tradicionals, com per exemple la paella valenciana, que, contràriament a el que es cregui a fora d'Espanya, no és un plat de marisc, sinó conté pollastre i conill. Després hi ha l'horchata, que és una beguda refrescant feta de la xufa, la que es conrea només aquí a l'Horta de València. Quan sortiu per la nit, podeu disfrutar de la emblemàtica aigua de València, que és un còctel fet a base de suc de taronja, idealment de taronges de València, cava, una mica de vodka i una mica de ginebra. Ara, Júlia, quals van ser les teues sensacions? Doncs, jo soc vegana. Aleshores, no vaig provar molt del menjar típic valencià, a part de la paella de verdures, que és molt, molt bona. Però vaig poder provar algunes begudes que m'han agradat molt, per exemple l'aigua de València i el tinto de verano. En general, el que vos puc aconsellar, tant per beure alguna cosa que per menjar, és que no aneu al centre, sinó a barris com els de Medimaclet, Russafa, etc. És a dir, el centre està perfecte per visitar, però per un menjar bon i barat és millor anar a la perifèria. Abans de finalitzar, volia preguntar-vos sobre l'associació d'activitats que van fer aquestes dues setmanes. Va ser una agenda massa carregada de classes, excursions i xerrades. Andrea, podries fer una mena de resum? Van fer una sèrie de coses, com per exemple visitar llocs històrics a València amb una guia que ens va donar molta informació. També vam fer una excursió a l'Albufera, que és un llac o una llacuna i reserva natural on, entre altres coses, es cultiva l'arròs per a paella. A més, vam visitar el monestir de Sagunt i l'Horta de València. L'Horta és el cor agrícola de València, on hi ha conreus de la xufa que es va servir per a fer l'orxata, de la que en vam parlar abans. Molt interessant. Alguna cosa més, Àlex? Sí, també vam fer una visita a Apunt, que és la radiotelevisió pública del País Valencià, i ens van explicar com tot funciona conjuntament entre les mèdies ràdio, televisió, però també internet i xarxes socials. Molt interessant.
Molt bé, això va ser tot per avui. Volíem agrair-vos per la companyia i esperem veure-us aviat. Fins sempre. Passa, ja veiem què passa, ja veiem què passa.